Han passat 10 dies des que el temporal Glòria va embatre la costa menorquina i aquest és l'aspecte que presenten avui moltes platges. Posidònia i Còdols ocupen els arenals indiferentment de platges verges i urbanes. Les primeres veus de preocupació han sorgit des del sector turístic. Ens preocupa, clar que sí, turísticament ens preocupa per la gent de Sant Tomàs i de les platges afectades, però nosaltres no podem fer res, perquè nosaltres tenim competència en neteja de platges i el tema de la reposició d'arena, pues, segur que la naturalesa la tornarà una altra vegada en el seu lloc. La Posidònia està protegida per llei i no es pot retirar de les platges fins al 15 de març. Si ara fes una actuació de retirada d'alga o de moviment d'arena, podria afectar més negativament encara l'estructura d'aquestes platges. També s'espera que es regeneri la platja desapareguda d'entorns com el de Sant Tomàs i Vinigaus, al municipi d'Es Migjorn Gran, on la Vetlesa ha arribat a demanar la creació d'un dic per contenir l'arena. Primera, no és a nosaltres que ens ho ha de demanar, perquè si xerram d'un dic ha de xerrar en costes i amb el govern espanyol, però de totes maneres no és la solució. Avui en dia el que se fa és llevar dics que s'havien posat perquè se donen compte que les corrents es modifiquen i surt l'arena d'un lloc per posar-la a un altre. Els tècnics de neteja de platges han visitat les zones més afectades per programar una batuda especial per retirar plàstics i fustes que hagi dut la mar i el mobiliari romput pel temporal, com ara passarel·les.